Sí, no. Portem uns dies molt intensos i m'estimava més no deixar-me res. De qualsevol manera, l'agraïment sincer per poder ser aquí. Per mi el Lluçanès és comarca de fa molts anys i me l'estimo moltíssim i per això és un plaer poder ser aquí. I un cop dit això, si no vosaltres coneixeu qui eren en Jaume, el Francesc i l'Antoni Puig. No em toca, per tant, a mi parlar-vos d'ells, ni tan sols intentar fer paral·lelismes entre el 1714 i ara. Són èpoques diferents. Jo no sóc amiga de paral·lelismes entre una cosa i una altra, però sí que és veritat que m'agradaria poder destacar d'aquells moments i els d'ara, que en aquells van ser uns moments de pèrdua molt gran d'unes llibertats i d'uns drets que teníem com a diguem-li nació des de l'edat mitjana i per tant que estaven molt consolidats i que des d'aleshores fins aquí aquests drets, aquestes llibertats ens han costat molt de començar a recuperar-ne una part petita, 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 petita. També s'ha parlat molt i ara tornarem a honorar com ha de ser doncs uns il·lustres biguetans en el sentit dels biguetans, del pacte dels biguetans, no pas que fossin de Vic. Això a vegades ho has d'explicar fora d'aquí, que biguetans no vol dir que fossin de Vic, sinó que bueno, ells van fer un pacte que se'n diu dels biguetans també, i ahir érem a Vic amb la família veient en directe doncs, tota la marxa dels biguetans que es fa a Vic. Recordar, és bo de recordar el dolor i la pèrdua de vides humanes i de vides de famílies senceres que va significar la Guerra de Successió. El patiment que van tenir milers i milers i milers de persones per aquella guerra. Només recordar que el setge de Barcelona, que aquest 11 de setembre commemorem, la derrota de Barcelona, l'última gran batalla, perdona, a banda, de la Guerra de Successió, van caure sobre aquella ciutat 50.000 bombes. Imagineu-vos el patiment de tantes famílies que vivien a Barcelona aleshores. 50.000 bombes sobre una ciutat com Barcelona. La repressió va ser duríssima. La repressió després d'aquell 11 de setembre de 1714 va ser duríssima durant anys i panys, de fet durant segles. Per això és just de recordar aquells que van lluitar per les llibertats i és de poble ben agraït de fer-ho i per tant ho celebro també amb vosaltres. És just i és necessari recordar aquells que van lluitar per les llibertats i que van morir, com el cas almenys de Jaume de Perafita. Dels altres es va perdre bastant la pista, no sé. Jaume de Perafita va morir el mateix 11 de setembre defensant el baluard de Santa Eulàlia. O de Pla de Palau, de Pla de Palau, de Pla de Palau. Tornant 300 anys endavant, per tant avui dia, podem continuar dient que la lluita per les llibertats personals i col·lectives és la lluita més alta i més agraïda que pugui haver-hi. La lluita per la justícia i contra tot allò que considerem injust és la lluita més alta i més agraïda i més honesta que pugui haver-hi. La lluita pels drets de les persones i els drets dels pobles és la lluita més alta i més agraïda que es pugui fer. I la lluita i la defensa dels drets i les llibertats, ara, sortosament, a Catalunya, segle XXI, sortosament, es fa amb uns mitjans i amb unes eines molt diferents d'aquella lluita de fa 300 anys, sortosament. Es fa des de la reivindicació social i política, des de la lluita social i política, amb instruments democràtics, sortosament per tothom, sortosament també per nosaltres. Per això és bo també recordar aquelles persones que en moments com els que estem vivint puguin tenir por o puguin tenir dubtes o puguin pensar no ens en sortirem o puguin pensar ja ho podrem fer o tants i tants altres dubtes que us he de ser honesta
al llarg d'aquests darrers anys, doncs, cada acte, cada xerrada que he anat a fer, sempre hi ha hagut alguna persona que se t'ha acostat, cada vegada menys, tot s'ha de dir, a dir-te, vols dir, ens en sortirem. És bo de recordar que les eines que tenim ara són molt diferents i que ara el que compten són les majories i que ara el que compta és la voluntat de les majories, sempre defensant, evidentment, els drets de les minories, però el que compta és la voluntat majoritària d'un poble. I si utilitzant aquesta voluntat majoritària d'un poble amb eines democràtiques, com poden ser les institucions, els parlaments, un govern escollit democràticament, amb unes eleccions el 27 de setembre de l'any 2015, amb la participació més alta de totes les eleccions des de fa 40 anys, això no ens hauria pas de fer por, ni ens hauria de fer tema per res. I el que no ens hauria de fer por i de fer tema per res és el meu mòbil, ja deixarà de sonar. És que sona estrany, fa por, no, és el meu mòbil. El que ens hauria, i això, el meu objectiu avui és remarcar el parell o tres de coses que ara us diré. Parlar que la por no ens ha de tenallar, donar-vos confiança en el moment en què estem i encoratjar-vos a arribar fins al final en aquests encara no 30 dies que queden i l'endemà de l'1 d'octubre i les setmanes següents. Llavors avui fa encara no 3 dies d'un ple històric, de debò, aquest sí que és un ple històric, al Parlament de Catalunya. Un ple que ens ha donat dues lleis crucials. Una llei, la llei del referèndum, que és una llei que ens empara a tothom, que és una llei que emana del poble, perquè la nostra legalitat emana del poble i del Parlament de Catalunya. Una llei que ens blinda de les conseqüències, de les amenaces del Partit Popular, del PSC-PSOE, de Ciutadans. Una llei que ens blinda, que ens fa impermeables a la prohibició del Tribunal Constitucional i també a les accions de l'Estat en contra del referèndum. Perquè no podem oblidar, i tot just han començat, estan enviant de manera compulsiva en les últimes hores requeriments jurídics i suspensió d'aquestes dues lleis i dels dos decrets que el govern de la Generalitat va signar de manera immediata. Però us he de dir que no tenen cap base legal, ni una, per tal de suspendre aquestes lleis, per tal de suspendre aquests decrets i per tal de perseguir i amenaçar càrrecs del govern de la Generalitat, càrrecs del Parlament de Catalunya i treballadors i treballadores de la Generalitat i del Parlament de Catalunya en noms i cognoms. Això ho fan per fer agafar por. Això ho fan perquè fem marxa enrere. Perquè sabeu una cosa? Ells saben, ara finalment són conscients, que no poden aturar el referèndum. I que només el poden aturar si requisen urnes, si requisen paperetes i si espanten aquells que l'hem de fer possible per tal que parem i fem marxa enrere. I això no passarà.